Hola, bones tardes. Ei! Bona tarda. La veritat és que estic molt contenta d'estar aquí I d'estar a Reus, al meu poble. I he de parlar de ciència I valors, més enllà de la ciència. De fet, quan ajuntem valors I ciència, estem creant una entitat que va molt més enllà de la ciència. Probablement estiguem dintre del context aquest que heu posat aquí dalt, no? del progrés sostenible. I quan estava preparant-me la ponència, el TED aquest, pensava, bueno, aviam, què els explico a aquesta gent? Perquè jo normalment parlo d'infarts, parlo de com tractar una coronària, etc etc. I em vaig començar a fer preguntes. I la primera pregunta és, realment, què és això de la ciència? La ciència és alguna cosa per ella mateixa? La ciència té algun sentit si no és per millorar la vida? Ciència I vida poden anar separats? I contestant-me aquestes preguntes, vaig veure que el que tenia que fer no era anar a buscar els valors de la ciència, sinó els valors de la vida. Vida I ciència tenen que anar conjuntament. Per tant, identifica els valors que tu tinguis a la vida I els apliques a lo que sigui, en aquest cas a la ciència. I així va sorgir doncs, una mica l'esquema que vaig fer. I vaig fer això, que ara està molt de moda, això dels mapes mentals. Al mig, ciència I valors, més enllà de la ciència. I quins valors jo considero que són importants a la vida, a la meva, I crec que estaria bé que estigués a la vida de tothom. La generositat, totes les seves branques, després ho veurem, la ètica, la paciència, sí, la paciència també és un valor. I no és la paciència de, bé, s'han d'aguantar, sinó el estar bé, malgrat que les coses no et surtin tal com a tu t'agradaria que sortiguessin. Si estiguéssim més en paciència, segurament que tindríem un món molt millor. L'esforç entusiàstic. Entusiàstic, no només esforç, que l'esforç sol és molt gris. La concentració I la saviesa. Aquests van ser els valors que jo vaig identificar que eren importants per a la meva vida. Per tant, aplicant-los a la ciència, segur que podrem fer aquesta amalgama de la que estàvem parlant al començament. Generositat. Aplicar la generositat a la ciència. Ètica. Aplicar la ètica a la ciència. La paciència, ja ho he dit abans, que no és la paciència aquesta d'aguantar, estem parlant d'una altra cosa. Esforç entusiàstic. Concentració. I saviesa. Anem a parlar una mica d'aquests valors. La generositat. Jo m'imagino, imagineu-vos aquest quadre, algú que està fent ciència o està aplicant la ciència amb generositat. Algú que està fent recerca, sigui clínica informàtica, del que vulgueu, o està aplicant la ciència, sigui un metge, sigui un mestre, sigui un informàtic, sigui un pagès, amb generositat. Ressona bé, no? Teniu el quadre al cap? Que sí? Doncs, això és el que jo voldria que hi hagués. I em pregunto, generositat és donar? És donar béns materials o també pot ser donar altres coses? Tu pots donar, per exemple, el teu treball? Pots donar el teu temps? Pots ensenyar? Ensenyar és que és una cosa molt generosa. Tu t'ha costat molt aprendre una cosa, l'has interioritzat I quan la tens ben mastegada, l'entregues amb una altra, ensenyar. És un acte de generositat. O donar amb amor. Què és l'amor? És desitjar la felicitat dels altres. Quan tu fas algo perquè saps que l'altre li serà feliç, estàs fent un acte de generositat. I aquesta segona línia és no donar. Hi ha vegades que no donar pot ser un acte de generositat. Si tu tens una cosa a donar que saps que no farà feliç a l'altre, potser no donar-la, és un acte molt gran de generositat I que a la millor costa més. Una altra cosa és la intenció, la motivació. Per què exerceixes aquesta generositat?
tu estàs fent aquest treball i amb quina motivació? Perquè vols tindre molts articles, vols sortir al PubMed, vols que et donguin moltes medalles o realment perquè vols que això sigui útil pels altres? O estàs ensenyant en aquest perquè té molts contactes i llavors el que fas és un contracte. En realitat no estàs exercint la generositat. Tu el que estàs és fent, bueno, jo l'ensenyo i llavors així aquest m'adeu alguna cosa. No, no estem parlant d'això. Jo crec que el sumum de tot és gaudir la generositat perquè sí, tu ets generós i ho disfrutes. La ètica, bueno, això queda clar, no? La ciència sense ètica és que ja no és ni ciència ni és res. I la ètica no és només robar. Quina cosa podríem dir que és l'ètica? Seria pensar en la felicitat teva i dels altres, en la teva conducta, en els teus actes, intentar que no fer mal a ningú. I sobretot gaudir-ho. Gaudir la ètica, de ser ètic. Això és el súmum de la ètica. La paciència, ja us deia abans que no és l'aguantar, això és una altra cosa. La paciència és el continuar estant bé, l'estar bé, malgrat que les coses no et surtin com a tu t'agradaria que fossin. Això realment és important a dintre de la investigació, dintre de la ciència. Quan estem investigant, és molt probable que les coses no surtin com a nosaltres ens agradarien. Llavors, quina actitud hauríem de tenir? Ens enfadarem? O estarem enfadats i ningú voldrà estar al nostre costat? O realment estarem bé i des d'aquest estar bé intentarem buscar noves solucions? Aquesta seria la paciència. La diferència està molt clara. Fixeu-vos que he posat aquí la tercera línia. Antídot de l'enuig. L'enuig, l'enfado. És una societat que està molt enfadada, eh? Si tinguéssim més paciència, paciència d'aquesta, l'estar bé malgrat les dificultats, i des d'aquest estar bé busquem solucions, no hi hauria tanta gent enutjada. No hi hauria gent que està enfadada d'aquesta manera. Viure amb enfado és una mica desagradable. Imagineu-vos els investigadors que estan enfadats. Jo no vull que algú que estigui investigant, algo que és important per mi, ho faci des de l'enfado. Jo vull que ho faci des de l'estar bé, que els resultats siguin aquests. I sobretot, gaudir. Gaudir el que estàs fent de la paciència. Esforç entusiàstic. I la clau aquí està en l'entusiasme. Abans us he fet imaginar una cosa, ara tornem a imaginar. Imagineu-vos metges, parlo de metges perquè bueno, sempre som així, els metges sempre parlem de nosaltres mateixos, però metges, infermers, un mestre, qui sigui, algú que estigui fent coses amb esforç, molt d'esforç. I ara imagineu-vos que ho estan fent amb esforç entusiàstic. Veieu la diferència? Amb l'esforç, el que hi havia era una imatge com a grisa, no? Molt dens. Quan tu hi poses l'entusiasme, apareix color, apareix alegria. L'entusiasme és el que dona alegria a l'esforç, el que fa que l'esforç sigui bonic de viure. I a més, l'esforç entusiàstic és l'antídot. Abans parlàvem que la peresa... Perdoneu, abans estàvem parlant de l'antídot de l'enfado, que era la paciència. L'antídot de la mandra, de la peresa, és l'esforç entusiàstic. Si hi ha entusiasme, segur, segur que no hi haurà mandra, perquè se supera. I la mandra pot ser molt sutil, no cal que sigui la mandra aquella que estàs allí ajegut amb un sofà. Pot ser mandra perquè si hi hagi indolència, pot ser mandra perquè resulta que et posis a fer altres coses que no són les que has de fer, però no pares de fer coses, però això és una forma de mandra, no fas el que has de fer. O pot ser la mandra, que és la més subtil de totes, que dius, si això no es pot canviar, no val la pena fer res. L'esforç entusiàstic és l'antídot de la mandra. Concentració. La concentració és bàsica per fer investigació, per fer ciència. Tindre la ment clara, dirigida a l'objectiu,
sabent el que realment vols. Però la concentració més important no és aquesta sola. La concentració més important és estar ben concentrat en què en cada moment estàs fent el que has de fer i de la manera que ho has de fer. I estan avaluant si els valors que tu has identificat prèviament estan presents en cada un dels teus actes. Estàs fent això? Però ho estàs fent amb la generositat que toca? Estàs fent amb generositat de la de veritat? Estàs fent una acció concreta? I ets ètic? Estàs mirant per la felicitat dels altres? Estàs fent alguna cosa? No et surten les coses bé? Detectes que t'estàs enfadant i que ja no és el que tu volies? Estàs treballant i estàs fent una cosa. Se te fa feixuc, només hi ha esforç, no hi ha entusiasme, alguna cosa s'ha de canviar, perquè no estem dintre del que tu has identificat com a un valor important per a la teva vida. Per tant, la concentració és bàsica, però no és la concentració que t'ha d'estar-se aquí fent meditació, només, sinó realment estar concentrat en què els teus valors no els abandonis en cada un dels actes que fas, sigui el que sigui, en aquest cas la ciència. I per acabar, la saviesa. Coneixement és una cosa, coneixement el podem adquirir. Tenim molta informació, com deia abans la Mònica, hem moltíssima informació. Però la saviesa és una altra cosa, és quan tu agafes aquest coneixement, l'agafes, el mastegues i l'impliques a la teva vida. A mi m'agradaria que a la ciència el que hi hagués no és només coneixement, que fos saviesa, que estigui integrada a la vida, que serveixi per la vida. I em sembla que aquestes eren les coses que us volia dir. Aquests serien els valors que per mi són importants en la meva vida i en el que faig a la meva vida, sigui ciència o sigui qualsevol altra cosa. I aprofito, ja que tinc temps, per explicar-vos una mica aquest projecte que nosaltres també tenim al Nepal. Som una associació que fem un munt d'activitats i entre elles el que estem és apadrinant un orfenat que tenim al Nepal, que tenim en aquests moments 18 nens. No podríem tindre més perquè hi ha espai suficient, però ens falten padrins. Aquests nens són com els meus fills. Al final arribes a veure que no hi ha diferència entre els uns i els altres. Parlo amb ells cada dia per Skype o si no ens comuniquem per Messenger. Així. Us volia presentar aquest projecte. També tenim un poble apadrinat al Nepal que els hi fem de tant en tant, anem cap allà, els estem ajudant, etc. obrasocialsangactiva.org. Si voleu ser algú de vosaltres padrins, us agrairem moltíssim. I res més. Moltíssimes gràcies. Mm-hmm.